Canviem totalment de registre, anem a l'esport i ara parlem d'una de les entitats amb més socis de la comarca, que encara, per cert, el segon tram de la reforma de les seves instal·lacions, aquestes que veieu que en el termini de poc temps poden ser història. Avui en volem parlar a la finestra precisament perquè hi ha un gran gruix de garrotxins que formen part del Club Natació Olot i ho fem saludant a la seva presidenta, la Gemma Soy, i en Joan Domènech, que també forma part de la Junta, i també tots dos ens explicaran com es portaran a terme aquestes obres. Benvingut i gràcies per ser-hi. Hola, bones, gràcies a vosaltres. De fet, aquesta segona fase aborda les obres a la part més antiga, no?, del club. Quines necessitats s'hi han detectat? Què s'hi ha de fer en aquest edifici? Bueno, necessitats són moltes. El club, doncs, ja van detectar primer la necessitat de tenir unes noves sales d'aigua, això va ser la primera fase. El mandat que varen tenir del soci, doncs, ho varen poder complir. Això ja està en ple funcionament i tenim, doncs, tot el soci que està molt content d'aquestes instal·lacions. Què ens queda? Ens queda la part central del club. Ens queda tot el que és la recepció, les oficines, sala de juntes, sales socials, tot això és el que ens queda ara per fer i el que abarcarà aquesta segona fase. Ara diguem que es donen les condicions per després del 2019, aquesta primera fase important que comprenia sobretot la sala d'aigües, doncs faci un pas més, no, Gemma? Sí, tal com ha explicat en Joan, es tracta que en acabar la segona fase tinguem tot el club, la part més antiga del club, la que té entre 50 i 60 anys, que estava completament obsoleta, no només des d'un punt de vista constructiu, d'instal·lacions, sinó també des d'un punt de vista d'eficiència energètica, de consums, d'optimització, i per tant al final hi havia una obsolescència tècnica, però també hi havia una impossibilitat de donar aquells serveis als socis amb aquestes instal·lacions velles, que els socis que ens havia demanat en el procés participatiu que vam fer el 2017. I per tant, sí, a l'acabament d'aquesta segona fase tindrem algun club modern posat al dia a l'alçada del que el segle XXI demana. Després parlarem de calendaris, parlem primer de costos. En què està valorada aquesta posada al dia tan important del club? Sí, aquesta segona fase exactament està valorada amb 2.650.000 euros. En aquest preu, evidentment, no només inclou l'execució d'obra, la construcció pròpiament dita, sinó que, tal com hem fet amb la primera, s'hi inclou tot, des dels honoraris tècnics, passant per una previsió que també fem d'extres, pel mobiliari i l'equipament que s'haurà de comprar, perquè es construirà tot un nou edifici, i fins al detall més petit de despeses registrals, de permisos, notarials, etc. Val la pena dir que d'aquest import total hi ha un percentatge molt important que el tenim com a recursos propis, pràcticament un 45%. I això per què pot ser? Això pot ser gràcies a una gestió, com sempre diguem, molt estricta i acurada durant la primera fase que hem fet les obres, de tot l'any 2019, també d'una gestió molt acurada del pressupost ordinari del club, que permet generar fons propis per destinar-los precisament en aquestes obres. I també val a dir i posar sobre la taula, després d'aquest any tan i tan excepcional, que de fet encara estem vivint, doncs una gestió també molt estricta, que ha permès que allò que havíem previst del pressupost ordinari del 2020 generar en aquesta segona fase, ho podem fer. Una vegada tancat el pressupost del 2020, podem destinar allò que havíem previst, perquè realment des de serveis d'administració i en concret des de gerència del Club Natació Olot s'ha fet una tasca molt i molt ben feta. Aquest gairebé 60% que resta, a part d'aquests recursos propis de prop del 40%, d'on provindran? Sí, aquest 55% que resta són recursos aliens, que vindran en forma d'un préstec. Per tant, això repercutirà d'alguna manera en el soci? No, perquè amb la projecció financera que tenim feta a 15 anys vista, que és precisament la que hem presentat a les entitats financeres, i arrel de tota aquesta gestió tan acurada de les obres de la primera fase, de la gestió ordinària, les entitats financeres han vist que realment ens podien atorgar aquesta part que ens faltava, perquè nosaltres la podrem tornar com a conseqüència també d'aquest pressupost ordinari que s'anirà generant cada any. Per tant, no cobrarem cap quantitat més addicional per quota d'obres al soci. De fet, són unes necessitats aquestes que comentàvem al principi que el soci també demanava, no? Com heu comentat abans.
Sí, o sigui, nosaltres doncs, durant tot aquest curs, des que vàrem començar a fer la primera fase, sí que hem anat recollint inputs del soci, veure què és el que realment volia, de, com quedés el club. Nosaltres també hem estat mirant les necessitats que tenia el club actuals i unes necessitats futures, i reunint doncs, tots aquests inputs i tota la informació que hem pogut aconseguir, doncs hem redactat unes bases de lo que realment necessita el club, el que creiem nosaltres que necessita el club i el que ens demana el soci del que necessita el club, i amb això doncs, són unes bases doncs, que les posem a concurs perquè tots els arquitectes, aparelladors i tots els dissenyadors que puguin entrar doncs, ens puguin fer les seves propostes. Ara comença aquest termini, si no m'equivoco, obert fins al 16 d'abril, oi que sí, per presentar, perquè els equips hi presentin els projectes. Com Exacte. Es farà després la selecció, aquesta tria dels projectes, diríem, finalistes? Sí, hem format un jurat doncs, que hi haurà membres de junta, hi haurà doncs, arquitectes i a més hi haurà la part social, i aquest jurat doncs, puntuarà aquestes propostes que ens presentin, i d'aquestes propostes n'ha de sortir unes de guanyadores, que aquestes ja seran les que entraran en la fase final, i aquí ja ens hauran de presentar doncs, els dibuixos definitius i les propostes definitives. Quines penseu que han de ser les prioritats en aquest concurs? Bé, a banda d'unes prioritats, evidentment, de qualitat tècniques i constructives, que això queden molt ben explicades en el plec de clàusules tècniques que ja tenim publicades al web, hi haurà dos temes molt importants a les quals el jurat donarà valor. El primer és que durant l'any d'obres totes les instal·lacions haurien d'estar en funcionament d'una manera o una altra. Per tant, allò que està molt clar és que el que demanarem que tot el que s'ha fet a la primera fase, tot el que s'ha construït, que és la nova sala d'aigües, el gimnàs, els vestidors, la piscina exterior, perquè durant l'estiu del 2022 estarem en obres, doncs piscina exterior i gespa, tot això estigui en funcionament. I evidentment, les coses que s'enderroquin i que no podran estar en funcionament, hi haurà d'haver alguna instal·lació provisional, vestidors provisionals, serveis d'administració provisionals. I la segona cosa que també es valorarà serà que s'afecti el menys possible el tarannà quotidià del soci, o sigui, la circulació del soci. Per tant, estem parlant que el dia a dia del soci, mentre durin les obres, la intenció és que no canviï massa. No hauria de canviar gaire. De fet, ja ho vàrem aconseguir en la primera fase, perquè es varen fer unes obres molt importants, havent-hi les piscines obertes, la gent va poder venir a nedar, i per tant creiem que això hi ha moltes ara molts mitjans tècnics perquè l'empresa constructora doncs, pugui garantir aquest dia a dia del soci. Si tot va bé les obres, voleu, la intenció és començar-les abans d'acabar aquest any. Quin és el calendari que s'ha establert? Quan veurem aquest nou club Natació Olot, ara sí? Bueno, si tot segueix dintre el planning que tenim a Salvert, sí que pensem que abans de final d'any podrem adjudicar les obres, i que també doncs, o abans de final d'any o al principi del 22 les podrem començar ja. El termini d'execució creiem que serà sobre un any. Sobre els 12-13 mesos és el que seria. Què vol dir això? Vol dir que principalment ens afecta un estiu, que és quan tenim més afluència de gent al club. Bueno, serà un estiu doncs, que sí que podrem continuar gaudint de les instal·lacions, però que ens haurem que mentalitzar doncs, que estem en obres. Una de les prioritats que tenim, tal com ha dit la Gemma, és que afecti el menys possible el dia a dia del club. Això doncs, és una cosa que encara no tenim ben decidida com serà, però sí que nosaltres doncs, estem treballant doncs, perquè efectivament el mínim el dia a dia. Molt bé, estarem molt pendents de tot això i anirem seguint també i explicant aquí al programa com evoluciona tot plegat. Moltes gràcies a tots dos per venir a explicar-nos aquest pas endavant, que és la notícia de que pugui començar aquesta segona fase. Gemma So i Joan Domènech, presidenta i vicepresident esportiu del Club Natació Olot, gràcies per passar avui pel programa i fins la propera. Us esperem aviat. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I avui acabem aquí la finestra, la tanquem i us esperem demà dimarts. Parlarem, ja veurem, en un programa que serà ple de literatura i, a més, de proximitat. Fins demà, adéu-siau.